Bona nit a tothom. M'imagino que si ens esteu mirant sou algun dels milions de persones als que avui no els hi ha tocat la loteria, o potser sou dels que encara no ho heu mirat. Si no ho heu mirat, podríeu anar a la plana web del diari El País. Surt una finestreta patrocinada per la mútua sanitària Sanitas, tu poses el teu número allà, cliques a un botó i si no t'ha tocat, surt un missatget que diu no passa nada, lo importante es la salut. La veritat és que els nostres amics de Sanitas són uns catxondos, però s'obliden de dir-nos que el seu concepte de salut es basa en si pots pagar, tens, i si no pots pagar és el teu problema. Em sembla que estem davant la broma del dia, sobretot venint d'una mútua sanitària que està investigada per presumptament defraudar 28 milions d'euros a la hisenda pública o que discrimina a nens amb síndrome de Down o que patrocina la marató de TV3 sobre diabetes però després impedeix que els diabètics contractin els seus serveis. En fi, sigui com sigui, avui no estem a la clau per parlar d'això, sinó d'una altra cosa totalment diferent, que són els resultats del 20 de desembre, de les eleccions del 20 de desembre. Parlarem d'això amb un entrevistat molt especial i amb uns convidats que donaran molt de joc. Bona nit, comença la clau. Avui a la clau analitzarem els resultats de les eleccions generals del 20D amb diferents representants de les forces polítiques catalanes i altres analistes polítics. El desenllaç electoral obre un escenari desconegut tant a Catalunya com a la resta de l'estat espanyol, amb l'esfondrament del bipartidisme, l'èxit de les noves forces de l'esquerra i el suport al dret a decidir. Els resultats també dibuixen una Espanya ingovernable si no s'arriben a pactes estables, uns acords difícils amb el procés sobiranista dins del Congrés, un Podem determinant i Ciutadans sense crossa de govern pels populars. Comença la clau. Bé, avui tenim, abans de començar el debat, una entrevista, com sol ser habitual. Aquesta vegada la tenim amb Marcelo Espósito, que és un flamant diputat en el proper Congrés dels Diputats. Bona nit. Pues sí, muchas gracias. Buenas noches, Albano. Com ho veus? Què ha passat el 20 de desembre? Pues lo veo bien, como lo voy a ver, con un poco de sueño en estas horas. Bien, lo veo bien. Evidentemente estamos contentos. Nos parece que la apuesta por una candidatura de confluencia que hace 2 meses estaba pensándose, todavía entrando en el horno, que haya tenido como resultado el resultado que ha tenido, pues evidentemente es para estar muy contentos, también sintiéndonos con mucha... No cada día se ganan unas elecciones. No cada día se ganan elecciones, aunque este año parece que en general los resultados electorales suelen ir con menor o menor grado bastante favorables, yo creo, a las fuerzas que vamos planteando cambios. ¿Crees que una parte de esto es un castigo a la situación política catalana? Es decir, estos meses, desde el 27 de septiembre hasta ahora, esto ha tenido también un impacto, ¿no? O algo tiene que ver esto en los resultados del 20 de diciembre, ¿no? Bueno, pensemos en positivo. Yo creo que el hecho de que el sistema de partidos que venía sosteniendo el régimen político que surge de la transición, lo que venimos llamando convencionalmente el régimen del 78, se esté desmoronando, pues evidentemente abre escenarios inciertos que en muchas ocasiones son complicados de articular y difíciles de destrabar. Eso es evidente que eso está sucediendo en Cataluña y también parece que es lo que se avecina en los próximos meses también en el conjunto del Estado, en el Congreso de los Diputados. Lo que sí nos parece es que frente a ese escenario, lo que parece indudable es que la candidatura, la propuesta política que nosotros hemos hecho, parece que ha servido para plantear justamente un eje, un horizonte de desbloqueo. Lo que nosotros planteamos era algo que en realidad es de sentido común, es razonable en la situación que estamos viviendo de crisis económica, política, sistémica, que es plantear el poner en el centro de las políticas públicas la vida y las personas y hacer una defensa cerrada, radical de los derechos políticos, de los derechos económicos, de los derechos sociales, eso que es de sentido común porque ha crecido desde el interior de los movimientos, de las luchas contra la crisis, ahora está adoptando de diversas maneras configuraciones políticas en plataformas, en organizaciones dirigidas a las elecciones y parece que en este caso particular hemos acertado con la propuesta. Hace un momento decías sentido común. ¿Es el referéndum el nuevo sentido común? Parece que sí.
Si te das cuenta, los escenarios van cambiando muy rápidamente en el ciclo, en la fase electoral en la que estamos. Parecía alrededor del 27S que el sentido común era otro, pero la propuesta nuestra de plantear justamente el referéndum como una defensa, yo creo, muy estricta de dos aspectos sobre todo. Primero, del derecho a decidir, del derecho que tenemos a replantear los contratos, los pactos sobre los que está basada nuestra sociedad y el sistema político en este contexto de crisis. Eso es uno de los elementos de la propuesta que nos parecía que era de sentido común. Y el otro plantea el referéndum como un ejercicio explícito de soberanía de Cataluña. Parece que esas dos componentes que tiene la propuesta del referéndum es suficientemente transversal como para haber arrastrado justamente electoralmente el domingo pasado. I és suficientemente transversal como para imaginarse en Comú Podem como la nueva izquierda catalana o ¿qué escenarios se abren? Porque efectivamente no solo se ganan las elecciones, sino que en algunos sitios se ganan con mucha fuerza. Aquel cinturón rojo se ha convertido en un cinturón morado, sin duda. ¿Qué panorama abre en relación a lo que es la izquierda catalana? Más allá de que estamos muy contentos del resultado, también es verdad que nosotros somos humildes y cautelosos en el sentido de que a la tradicional fluctuación del voto, dependiendo de las contiendas electorales, que es, como digo, tradicional en Cataluña, también en esta fase, en este ciclo político de crisis, el voto también fluctúa de una máquina, de una propuesta electoral a otra. Sí es cierto en cualquier caso que el efecto un poco abrumador que hemos tenido en los resultados electorales de una transversalidad política bastante amplia, también con implantación enorme en todo el territorio catalán, como te digo, a partir de una confluencia de fuerzas políticas que hace 2 meses no existía, me parece que está mandando efectivamente un mensaje de que ahí hay un espacio político que de alguna manera hay que ocupar. También parece que el mensaje es, en cualquier caso, que este espacio político, que esta fuerza política, que como digo todavía no está configurada, porque ha sido una apuesta específicamente electoral, tiene el mandato por el momento por lo menos de llevar la voz cantante de las reivindicaciones de soberanía catalana en el conjunto del Estado con otras fuerzas políticas del Estado. Eso sí que nos parece que es un mensaje clarísimo de las urnas y en eso estamos pensando, claro. Y ese será el mandato, ¿no? Hoy veíamos en las portadas de los diarios a Pablo Iglesias diciendo que el referéndum era una cosa, una línea roja, por decirlo de alguna manera, y ahí estáis vosotros, ¿no? como parte de esos 69 diputados, se podría decir, para asegurar aquello. Yo creo que en la modificación de las posiciones no diré en la modificación, en la contundencia con la que Podemos ha acabado en esta campaña afirmando el carácter plurinacional del Estado, pues evidentemente hemos tenido un papel en la irrupción de las fuerzas políticas de las periferias. Nosotros utilizamos el término periferia no en un sentido negativo, todo lo contrario. Las periferias políticas, territoriales, hemos modificado sustancialmente el panorama que venía siendo habitual en las elecciones generales, en el Estado español. Eso es indudable, pero también es cierto que a raíz de esa irrupción la apuesta que ha hecho Podemos con toda claridad por la reivindicación de ese carácter plurinacional del Estado y la apuesta que ha hecho por poner en su programa en primer lugar como una reivindicación, como una línea roja finalmente de posibles negociaciones o pactos de gobierno, no solamente el reconocimiento de ese carácter plurinacional del Estado, sino también la exigencia de un referéndum para la cuestión catalana, creo que que nos da pie a confiar en que efectivamente esa palabra que han dado se va a respetar. Nosotros seremos en ese sentido un garante, pero no porque estemos, digamos, dados a fiscalizar o porque sospechemos de la palabra de Podemos y de Pablo en particular, sino que en el sentido de que sí que nos parece que la presencia de estas fuerzas que representan distintas soberanías del conjunto del Estado en el Congreso en Madrid, el Congreso del Estado, es efectivamente una garantía. También es una presencia, es una forma de encarnar también esas diferentes soberanías. Se decía que si en las elecciones, en la campaña de las generales, el tema de Cataluña pesaba mucho, que esto podía ser un lastre para Podemos a nivel estatal, y hemos visto que millones de personas fuera de Cataluña no lo han visto como una amenaza. Es decir, lo que parecía que podía ser un hándicap
casi que se ha convertido, ¿no? Porque los buenos resultados en Galicia o en Euskadi o siendo segunda fuerza en el País Valencià, la cuestión es, sí que es verdad que tenemos a un PP, a un PSOE y a un Ciutadans que tienen una parte importante de los escaños y que de momento están muy reticentes, ¿no? Mira, la subida electoral de Podemos en coalición se ha producido en territorios donde se dan dos circunstancias, donde coinciden dos circunstancias. Por una parte, son los territorios históricos donde hay una reivindicación justamente histórica de mayor soberanía, donde hay una exigencia de reconocimiento de soberanía que en esta situación política se ha convertido ya en algo más sustancialmente diferente de un problema territorial. Está claro que ya la exigencia de soberanía por parte de Cataluña en particular, pero también de otros territorios, es una exigencia de carácter fundamentalmente democrático, ya no es un problema digamos limitadamente territorial. Se da esa circunstancia, pero también se da esa circunstancia de que en esos territorios históricos, en País Valenciano, Cataluña, Galicia en particular, había habido una irrupción muy fuerte de los procesos municipalistas en las elecciones de mayo pasado. ¿Eso tiene relación? Yo creo que sí. Yo creo que sí. Por lo menos la conjunción de esos dos elementos me parece que ha sido determinante para que el resultado de nuestras coaliciones en estos territorios haya sido de alrededor de un 25% en votos, mientras que el conjunto del Estado de Podemos ha sido el 20%. Que en Barcelona, por cierto, los resultados en Comú Podem son aún superiores, me parece, a los de Barcelona en Comú. Sí. Hay otro elemento, yo creo que es poco analizado habitualmente en la opinología mediática, y es que evidentemente, ¿cómo te diría? En los territorios donde el movimiento municipalista ciudadano irrumpió fuerte en mayo, las propuestas que hemos hecho ya no eran interrogantes, sino que estaban respaldadas, justamente estaban avaladas por el rigor de una gestión de varios meses, frente a las llamadas o al miedo porque iba a ser el apocalipsis cuando la ciudadanía, la gente entrara a gobernar las grandes ciudades del Estado. Lo que se ha demostrado no solamente es una solvencia en la gestión, sino unas posiciones muy firmes a la hora de defender los programas con los que se llegó a los gobiernos. Y esto ha sido determinante, sin duda, en la credibilidad de las propuestas que se han hecho. ¿Creéis que Pedro Sánchez, de cara, porque ahora se está hablando, ¿no?, de los posibles pactos, y tenemos a un PSOE que durante la campaña ha mostrado un rechazo, ¿no?, a cuestiones como la plurinacionalidad y, por descontado, al tema del referéndum? Si Podemos parte de esta línea, ¿hay alguna posibilidad, crees, de que el PSOE, o en este caso Pedro Sánchez, haga algún movimiento en este sentido? Mira, el Partido Socialista llevaba en su programa una propuesta de reforma constitucional que hace un año era absolutamente impensable. A nosotros nos parece evidentemente insuficiente, pero con todo hace un año era, como te digo, era impensable. Quiere decirse que estamos en un ciclo político en el que todo va a muchísima velocidad y realmente todo es posible. A nosotros lo que nos encantaría es que, a nosotros nos encantaría que en el PSOE no fuera el sector más cercano al búnker del antiguo felipismo en el que mandara o el que se impusiera por encima de la voluntad de los votantes y el conjunto de las bases del Partido Socialista. Es decir, creemos que el Partido Socialista... ¿Hay un PSOE más sensible con una cuestión como la plurinacionalidad? Yo lo que creo es que el régimen, el bipartidismo, el sistema de partidos que surge de la transición, que sostiene el régimen político de la transición, está derrotado pero no vencido. Lo que quiere decir que efectivamente hay algo ahí que sigue siendo fuertemente resistente. Las fuerzas del cambio, los procesos políticos de cambio, hemos entrado con muchísima fuerza, pero es evidente que no ha habido una transformación absoluta del conjunto del sistema político, porque esos cambios se tienen que producir en profundidad, en ciclos largos. Y es evidente que en esa permanencia de lo viejo va a haber resistencias a mantener los viejos privilegios, eso es evidente. Por tanto, en partidos como el Partido Socialista, sobre todo, que hay una bunkerización de la vieja guardia, me parece evidente a todas luces. La pugna interna que hay entre facciones dentro del Partido Socialista y los cuchillos que se afilan alrededor de Pedro Sánchez son un síntoma de eso. En cualquier caso, yo lo que creo es que
bueno, no creo, es que es evidente que las posiciones de algunos partidos, como el Partido Socialista, estamos viendo aquí también la Convergencia en Cataluña, son flexibles en la medida que eso les permite también mantener posiciones de poder ante un desmoronamiento evidente del régimen del 78. Hablando de desmoronamiento, los escenarios que se abren, alguno de los escenarios es el de una repetición de elecciones incluso. ¿Crees que a Podemos en general y a En Comú le conviene una situación de este tipo? Los escenarios son muchos, van desde un intento posible de cierre por arriba para mantenimiento del viejo sistema de partidos, la gran coalición de la que periódicamente se habla, hasta la posibilidad de que haya algún tipo de conversión de esta legislatura en una legislatura constituyente. Entre esos dos extremos hay múltiples posibilidades. Una es que se genere tal bloqueo que efectivamente se tengan que repetir las elecciones. Yo creo que si eso sucede, cada escenario electoral, cuando las fuerzas del cambio, cuando las nuevas organizaciones políticas son capaces de dar con la propuesta adecuada, de construir la máquina política, la máquina electoral adecuada, eso se traduce en términos de crecimiento. Por algo que me parece que en esta confluencia electoral en Cataluña se ha demostrado que es que cuando sumamos adecuadamente, el efecto no es de suma de las organizaciones o de las fuerzas políticas previas, sino que el efecto es de multiplicación. Yo creo que un escenario, justamente por bloqueo de las viejas fuerzas del régimen, un nuevo escenario electoral en el que nosotros supiéramos dar de nuevo con la propuesta política, con la máquina electoral adecuada, sin duda podría abrir el terreno para una irrupción más fuerte de las fuerzas de cambio. Sí. Marcelo, hemos acabado. Hablando de escenarios, ya sabéis cuándo tenéis que ir a tomar vuestra acta de diputado? Parece que empieza la fiesta el 13 de enero. ¿El 13 de enero? ¿Cae en viernes o en martes? No he tenido tiempo ni de mirarlo. Solo sé que es el número 13. Parece que el 13 de enero empezamos y a partir de ahí veremos. Muy bien, pues mucha suerte y te volveremos a invitar para que nos expliques qué se cuece en Madrid. Cuando queráis, sin ningún problema. Muchas gracias. A ti. Bueno, ahora vamos a debatir un poquito sobre todo esto con nuestros invitados. Os dejo con las claus del debat. Les eleccions generals del 20D han provocat un terratrèmol polític tant a Catalunya com a la resta de l'estat espanyol. Per primera vegada en democràcia, el bipartidisme polític pateix una forta davallada de vots en benefici dels nous actors polítics. En el cas català, la suma del PSC i Convergència es queda en el 30% i a Espanya el binomi PP-socialistes suma poc més del 50%. A Catalunya els resultats s'allunyen de la tradició política dels últims 30 anys. En Comú Podem aconsegueix ser la primera força amb 12 escons al Congrés, seguit dels 9 escons d'Esquerra, els 8 dels socialistes, 8 també per Democràcia i Llibertat i els 5 diputats de Ciutadans. El Principat, fins ara bastió socialista, es tenyeix de morat a gairebé totes les províncies catalanes. El viratge cap a l'esquerra viscut a Catalunya també s'ha donat a Espanya. El PP és primera força, tot i que ha perdut la majoria absoluta i ho té molt difícil per formar govern. Els de Pedro Sánchez han quedat segons per davant de Podemos. El partit d'Iglesias aconsegueix ser tercera força amb els suports de les coalicions a Catalunya, València i Galícia. En quarta posició i per sota de les expectatives després dels bons resultats a les eleccions catalanes, es queda Ciutadans amb només 40 diputats i sense clau de govern. La governabilitat del Congrés està en entredit i depèn del que diran les forces catalanes i basques que defensen el dret a decidir al Congrés. L'aposta pel referèndum entra en força al debat parlamentari. Quines seran les aliances per formar govern? Si no s'aconsegueix, hi haurà noves eleccions al maig? Què passarà amb el referèndum? Tot això i més ho debatrem avui a La Clau. Bé, anem a debatre. Per debatre avui tenim l'Òscar Simón, que és de la CUP Crida Constituent. Bona nit, Òscar. Bona nit, què tal? Com anem? Molt bé. Has pres nota? Sí, moltes coses a dir. Jo t'he vist allà darrere que anaves... Sempre s'ha de prendre nota. Molt bé. Tenim també a Esther Capella, que és portaveu al Senat d'Esquerra Republicana. Bona nit. Bona nit. I tenim a l'Aina Vidal, una altra flamant diputada en el proper congrés d'En Comú Podem. Bona nit. Bona nit. Bé, heu pres nota, tu m'has dit, Òscar,
primer, a mi m'agradaria començar... Hi ha una cosa que s'ha repetit constantment aquests dies, la mort del bipartidisme, no? Una mica en clau espanyola, el PP i el PSOE, no sé si es pot parlar també en clau catalana, no? Convergència i el PSC. Com veieu? Hi ha hagut una sacsejada en el mapa polític a Catalunya? Jo crec que, perdoneu, a diferència de l'estat espanyol, jo crec que a Catalunya el bipartidisme no ha estat mai una realitat. Vull dir, el Parlament de Catalunya i, per tant, la política a Catalunya sempre ha estat una política que s'ha fet des de la diversitat ideològica i amb un ventall impressionant de partits polítics. Una cosa és que hi hagi o hi hagués hagut grups majoritaris o grups amb un pes específic en el Parlament molt important, però el bipartidisme com a tal a Catalunya no ha existit mai. I diria que el que fa explosionar i, per tant, el que fa trencar les estructures del propi estat és la sacsejada de Catalunya. És a dir, tot el que està passant... El que passa també a Espanya... L'efecte català provoca una sacsejada generalitzada a l'estat espanyol. I la prova és que quan aquí ens constipem no és que l'estat espanyol té una pulmonia, en molts aspectes, i això té a veure també amb l'economia i amb d'altres aspectes. És a dir, el no a la guerra de forma claríssima és a Catalunya, no és a l'estat espanyol, i es comença a mobilitzar i a canviar la manera de mirar la guerra d'Iraq i, per tant, també el posicionament del Partit Socialista Obrer Espanyol, perquè a Catalunya hi ha unes sortides massives al carrer. Per tant, no sé, és la meva visió i és la meva manera d'entendre el món, no? Però jo crec que aquí, bipartidisme... Home, va haver una època... Una cosa són les forces... Que hi hagi més... Els que manaven. No, però si parlem de la configuració d'un Parlament... Sí, no, sempre ha hagut Esquerra, òbviament. No, perquè hi ha hagut partits amb més diputats o amb menys diputats, però que la diversitat i, per tant, el fraccionament en el Parlament hi ha sigut sempre. És a dir, històricament, mirem l'històric del Parlament de Catalunya. A l'estat espanyol sempre són dos grans blocs i la minoria no és ni minoria. És a dir... Això sí que forma part del passat. El que nosaltres entenem per diversitat en un Parlament, per primera vegada a l'estat espanyol és ara, Aina, tu que aniràs a aquest Parlament, a aquest congrés nou? Sí. Jo a vegades em crida l'atenció certes formes d'ombliguisme, si m'ho permets dir així. Em criden molt l'atenció. El cert és que jo crec que és innegable que hi ha hagut sempre una arrel social a Catalunya molt forta i sempre hi ha hagut una contestació política, social i associativa, doncs, no sé si superior que l'Estat, però sens dubte amb molta tradició. Però si hagués de posar un precedent a aquestes eleccions, sens dubte jo m'aniria cap al 15M. I el 15M no té una arrel només a plaça Catalunya, té una arrel molt marcada a la plaça del Sol de Madrid. Jo crec que són unes eleccions que irradien no només a Catalunya, sinó a tot l'Estat, i que té molt a veure amb un procés de protesta, amb un procés de cansament i amb un procés de sí, jo no sé si diria de fi del bipartidisme, però sens dubte d'una estocada molt important. El Partit Popular... El 15M també ha fet. Però de quants anys estem parlant? És a dir, quan s'ha catalitzat una proposta política. Ens van dir, presenteu-vos, ens hem presentat i hem guanyat. Un resultat bastant interessant. Jo crec que els processos polítics no són és a dir... A mi em sembla molt agosarat analitzar el resultat d'aquest 20 de desembre a través exclusivament de Catalunya. Els analitzo al llarg de la història el que ha passat. El moviment obrerista, el moviment sindical... Jo no em circunscric als 40 anys de democràcia. Jo quan parlo d'evolució política i social em vaig als anys 30, menys el parèntesis de la dictadura feixista, que allò, evidentment, i els moviments socials, el teixit associatiu, la diversitat en els ajuntaments, la capacitat d'assumir i prendre decisions més enllà de dos partits polítics, si vols analitzem Ajuntament de Barcelona, Ajuntament de Madrid, Ajuntament de València, i veureu com
les configuracions polítiques no les pots mirar amb una retrospectiva d'un mes, de 6 mesos, sinó que has de veure també el grau d'evolució. I quan jo dic l'estat espanyol, són compartiments estancs. El que ha provocat tot aquest trencament i fraccionament té a veure amb els moviments que es fan aquí. Efectivament, els moviments socials són molt importants, el 15M és molt important, però no em sostreguis la realitat del debat. El debat al carrer i el debat social que es provoca a Catalunya provoca moltes altres coses. No sé, la pregunta d'Albano tenia una mica com de truc, perquè és difícil comparar unes eleccions en les quals la gent també ha votat, amb la idea també d'algú que garanteix d'alguna manera una expressió de determinació forta, i és difícil comparar unes eleccions espanyoles i catalanes, tot i que és veritat que a mesura que està avançant el desenvolupament de la qüestió nacional catalana, de l'alliberament del poble català, els partits hegemònics van perdent pistonada. El PP aquí mai ha estat hegemònic, però ara és pràcticament el partit més petit de Catalunya. El PSC, que també havia estat el partit majoritari de l'àrea metropolitana, també ha perdut l'hegemonia a molts de llocs, i d'alguna manera el que s'està notant, pensem nosaltres, o com a mínim penso jo, és que aquelles formacions polítiques i moviments que són capaços de conjuntar el sentiment català, o sigui, la qüestió catalana, el catalanisme polític i la reivindicació d'esquerra són dels que d'alguna manera connecten amb la tradició històrica del país. I això, per una part, és una cosa que cada cop es veu més clara. I després, respecte al tema del bipartidisme, jo crec que s'ha de felicitar Podem per resultat, o sigui, està molt bé el resultat, però jo penso que és insuficient per plantejar. O sigui, és molt important per fer d'oposició política, però és insuficient per plantejar una alteració de l'statu quo, amb una arquitectura que té l'estat espanyol tan aposentada, perquè l'estat no és només el govern, l'estat és l'estat profund. Com la catalana, vols dir? Sí, però la configuració de l'estat espanyol amb l'estat profund, la correlació de forces és molt diferent a Catalunya que a la resta de l'estat. A Catalunya les esquerres són molt més poderoses que la resta de l'estat, s'ha demostrat a les eleccions catalanes i s'ha demostrat ara a les eleccions estatals. D'alguna manera, les esquerres a Catalunya, amb les diverses que són molt més fortes que la resta de l'estat. I ho sàpiga, Catalunya ha guanyat un partit de dretes, no? Sí, però... Potser em vaig despistar el 27 de setembre, però era una coalició, la bronca que tenim a dia d'avui i el motiu... Sí, és veritat. La bronca que tenim a dia d'avui i el motiu pel qual no tenim govern, jo diria que es diu Artur Mas, que és el senyor que s'ha dedicat a retallar i a carregar-se serveis públics d'aquest país. Per país em refereixo a Catalunya. A mi em sembla curiós que us deixeu pel camí els resultats, jo crec que nefastos, que ha tingut Convergència i Unió en aquestes eleccions. Nefastos, que si comptes amb número de vots... Permet-me. A mi em sembla interessantíssim, per exemple, el resultat que en té Badia del Vallès, en el qual fins i tot el PACMA ha tret més vots que Convergència i Unió. Com a símptoma... Jo no sé si hi ha algú de Convergència i Unió, aquí crec que no hi ha ningú, no sé per què em mires molt... Però estem comentant els resultats, jo crec que si parlem de bipartidisme i parlem de Catalunya, jo crec que és interessant situar el partit hegemònic que ha La contingut CUP ja va fer el aquí comunicat en el qual li deia clarament a Junts pel Sí que ha de canviar Mas, i això Esquerra té molt a dins perquè està dins. Nosaltres, evidentment, estem fent un procés d'assemblees. Jo crec que si entrem així al cos a cos, que està bé, i que és interessant, jo crec que quan es parla del 15M, jo vaig ser una de les primeres persones també que vaig estar a la plaça i vaig passar allà mesos, com a mínim 2 mesos, i després a Sants, i molts dies, i fent moltes coses, dels que vam defensar anar a rodejar el Parlament mentre Iniciativa ens acusava allà després d'haver fet un atemptat a la democràcia, tot i que després es va desdir, I llavors, el que nosaltres com a mínim diem també és que ara mateix la proposta de referèndum només passa per la unilateralitat de Catalunya. Llavors, és evident que el camí és reforçar la unitat popular, que no podem esperar a que hi hagi un canvi, una conformació del Parlament de l'estat espanyol, perquè està molt lluny de donar-se, i que el camí ha de ser buscar com construir una unitat popular. Llavors jo crec que aquí podem analitzar com s'ha fet a Badalona, que és un exemple bastant interessant, podem parlar d'això, i jo crec que plantejar-se que
PSOE, perquè el PP, diguem, està aïllat a la dreta i el PSOE ha quedat com el perdedor, potser de les eleccions, però que és l'àrbitre. Té un paper de perdedor i àrbitre, una mica així que és complex. Un partit que és el partit de la reforma del 135 i del partit del TTIP, que d'alguna manera minen la sobirania de tots els pobles de l'estat espanyol, o sigui, tots els pobles que tenen minada la sobirania per aquest acord que donen suport. I que també se li impedeix votar. Sí. Que també se li impedeix votar al poble espanyol sobre això. Jo crec que el tema és aquí. Llavors, la discussió a Catalunya jo no crec que està en dir vosaltres teniu la culpa de que no soluciona de que no podem tirar endavant un procés, diguem, d'alliberament català i constituent des de la base perquè esteu fent no sé qui i vosaltres esteu fent no sé quanto, sinó que es tracta de trobar la manera de desllorigar la situació. I això... De totes maneres, jo voldria opinar una qüestió, perquè crec que és molt important el que està dient ell en relació... Si mirem l'escenari de l'estat espanyol, tenen un problema impressionant de configuració del propi govern... No com aquí, en el govern català, vols dir? No, jo aniré al govern català. És que hi ha una alineació per part teva que em trobo molt curiosa. Perdona, és que per mi... que només veiem les ombres en una banda i que aquí tots són llums. Si em permets et donaré dos pautes perquè entenguis la meva posició. La primera, nosaltres, passi el que passi, ja veurem el que passa amb l'assemblea del 27 de desembre que farà la CUP, si avala o no avala aquest principi d'acord que se'ls ha plantejat a sobre la taula. Lo important a Catalunya què és? Si hi ha un acord, si hi ha govern, s'inicia el procés constituent català. I dic que s'inicia un procés constituent català que espero que vosaltres us hi apunteu, perquè per primera vegada, insisteixo, per primera vegada el procés constituent és la ciutadania tindrà alguna a dir amb el model i la configuració del futur estat i amb la futura Constitució. El plantejament que ve de l'estat espanyol sempre és el mateix. És arrel d'una Constitució hem de demanar permís per fer un referèndum i hem de demanar permís per reformar la Constitució. I no únicament això. A sobre no hi té res a dir la ciutadania, llevat el referèndum final o la reforma constitucional final. És a dir, tot es fa des de dins de les càmeres de representació política i la ciutadania al final. Aquesta és la diferència. Jo poso en valor el procés constituent d'aquí. Fa un moment deia, bueno, això del referèndum, com que no t'ho crec... Anem a escoltar un moment el que va dir en Xavi Domènech. Sí, Xavi, jo el que diu el Xavi Domènech m'ho crec. El que no crec és el que diu el Pedro Sánchez, que ja d'entrada, la nit electoral, i ahir al migdia va tornar a dir el mateix, de referèndum nada, i la seva posició és reformar la Constitució. Escolteu, posem el vídeo d'en Xavi, escolteu en Xavi un moment i continuem parlant sobre el referèndum i sobre el Xavi. Les majories al Congrés espanyol són molt clares. Ha guanyat el sí als drets socials, ha guanyat el sí a la democràcia real, ha guanyat el sí al dret a decidir i al referèndum. A Catalunya hem guanyat nosaltres, ha guanyat la gent, ha guanyat el poble de Catalunya. Això que deies de la impossibilitat del referèndum és una cosa que hem sentit moltes vegades. Però és que la numerologia, és a dir, a mi m'encantaria, és que, de veritat, o sigui, quantes vegades hem demanat nosaltres un referèndum a l'estat espanyol? La darrera és un mandat claríssim del Parlament de Catalunya. Que no de moment, no, volia fer un apunt, un mandat claríssim que de moment no ha trobat el seu... Però jo pregunto... M'encanta que tingueu aquesta ingenuïtat amb el tema de l'estat espanyol i la barrera que és permanent. M'encanta sentir-te parlar tenint en compte el resultat que es va sortir el 27 de setembre, que també és una cosa per tenir-ho en compte. Jo crec que no es poden confondre les expectatives individuals i de partits i passar per sobre de la democràcia d'un país. Jo crec que el 27 de setembre surt una majoria certament independentista, però el que no surt és un plebiscit realment. Home, perquè no ens l'han deixat fer. Si em permets, també m'agradaria exposar el meu punt de vista. La qüestió és, a mi, la lectura que jo faig el 27 de setembre és que és molt necessari que Catalunya pugui votar i que pugui votar amb una pregunta clara, sí o no a la independència. Què fem amb això? A partir d'aquí hem de buscar els suports per tal que això pugui esdevenir una realitat i no una intel·lèquia. I això és el que hem fet nosaltres. I goita, per primera vegada, i això és una notícia, i jo crec que això ho hem de dir, dona rèdits electorals
precisament la qüestió plurinacional. Mai havia sigut així, això. No sé si us en recordeu, segur que sí, però Catalunya, País Basc, tirar en contra d'aquests elements donava rèdits electorals. En aquestes eleccions ha sigut el contrari. El fet plurinacional s'ha convertit en un rèdit electoral i això és important posar-ho sobre la taula. Jo crec que mai hi havien hagut tantíssims espanyols i espanyoles ni tantíssims diputats a favor d'un referèndum d'autodeterminació vinculant a l'Estat. És molt fort això i sembla que no ho tinguem en compte. I a mi, que no vull ser mal pensada, però a vegades em crida moltíssim l'atenció, com és possible, de que sempre traiem la qüestió negativa i mai la positiva. Em crida molt l'atenció perquè penso, ostres, vagi a ser que algú en realitat tingui por de fer un referèndum. Vagi a ser que algú en realitat prefereixi tirar cap endavant amb un procés que no està ratificat democràticament, però que per alguns, amb escons que no amb vots en tenen suficient, vagi a ser que féssim un referèndum i el perdéssim. Doncs mira, per En Comú Podem, en aquest sentit, i per sort tenim, en aquest cas, companyia també la resta de l'Estat, per nosaltres la democràcia és el punt número 1 de l'ordre del dia. Doncs el primer ple del Parlament, el primer ple del Congreso i del Senado, podeu presentar... Nosaltres seguirem treballant per ampliar una majoria democràtica que ens permeti exercir les llibertats del poble de Catalunya. La majoria democràtica que es compose en aquests moments al Congreso i al Senado, per cert, majoria absoluta del Partit Popular, i al Congreso no hi ha una majoria per poder tirar endavant això, i si no, provem-ho. Però seguirem treballant. Jo crec que s'ha de plantejar l'escenari en positiu, perquè com a mínim en clau catalana les esquerres han guanyat a Catalunya, com a mínim des del nostre punt de vista. I llavors jo crec que quan es parla molt de que molta gent està donant suport al dret d'autodeterminació, no s'ha d'oblidar que la mobilització popular del moviment independentista català també té alguna cosa a veure. O sigui, és impossible entendre que En Comú Podem hagi defensat ferrament el referèndum d'autodeterminació sense, diguem, amb tot el carinyo, una mica la patacada que Catalunya sí que es pot, en un cert sentit, que en un moment donat que d'alguna manera durant mitja campanya no s'atreveix o no sap expressar bé la seva demanda, no vull ser així tampoc, potser no, hi ha un moment en el qual que no... No, però és igual, jo crec que en aquest moment, o sigui, quan nosaltres estem parlant d'avançar en el camí de l'audiència popular, no cal estar tota l'estona entrant a la grenya la companya, sembla que jo sigui aquí l'enemic, i jo què sé, que no... però bueno, estem debatent... No, però llavors, jo crec que en aquest sentit, o sigui, si analitzem també on creix Podem, o la proposta d'en Comú Podem, és també dos llocs són llocs importants on la qüestió nacional no és una cosa petita, i d'alguna manera jo crec que també s'ha de tenir en compte que la gent és molt pragmàtica també quan vota, moltes vegades, i no només hi ha gent que som potser molt militants i tenim un vot molt ideològic, però hi ha molta gent que també és molt pragmàtica i que quan va a votar diu, ostres, doncs aquesta gent, d'alguna manera, doncs ens aconseguiran recuperar que tinguem IB3 a les Illes Balears, al País Valencià que torni la televisió, que podem parlar català a la manera de València. Totes aquestes coses crec que són claus. I llavors jo tinc una pregunta o una cosa. A veure, si resulta que a Badalona vam aconseguir fer un escrit popular molt important per fer fora el PP, que resulta que hi havia la CUP, Podem i més gent. Després va haver un pacte després de les eleccions municipals. I aquest pacte deia, a Badalona, que per arribar a qualsevol tipus de federalisme, entès com una federació de pobles entre iguals, s'havia de passar per la independència. Si això va ser possible a Badalona, el que a mi em costa d'entendre és que ara, veient la situació tant al Congrés dels Diputats com a Catalunya, amb una resistència que hem tingut la CUP contra tota la dreta, de dir que nosaltres decidim assembleàriament i que ho fem des de baix, i que aguantarem fins al final, i que decidirem en els nostres propis termes, i que ningú ens pressionarà, el que no acabo d'entendre és que tota l'estona, des de certs sectors, no tot En Comú Podem és igual, però de certs sectors del que es diria el paradigma dels comuns, en el qual jo tinc molts col·legues i a més molta gent que ha compartit moltes hores de militància i de brega, doncs des de certs sectors tota l'estona s'estigui com d'alguna manera intentar burxar a una esquerra que té unes característiques diferents, que són més conseqüents en certes coses, que entenem la política no només en un sentit de maquinària electoral, sinó com processos genuïns de mobilització de base, en els quals la gent d'en Comú crec que tenim molt d'acord, amb altres sectors potser no tant, però en aquest sentit, la meva pregunta és, si a Badalona podríem dir que és possible anar plegats, diem que anem cap al federalisme, alguns, però primer passant per la independència, quina por hi ha ara aquí a Catalunya tirant endavant la independència unilateralment?
No n'hi ha cap ni una, és que és tan senzill. Però llavors no insistiu en el com, que és el referèndum, sinó poseu les piles pel què. Jo tinc una pregunta, una molt petita, és que sóc el que menys he parlat. Sí, aquí. Que algú dirà, bueno, està bé perquè els convidats han vingut a parlar, però jo abans has dit una cosa, has relacionat aquesta capacitat o aquesta aposta, per exemple, d'en Comú Podem i fins i tot de Podemos, amb ostres, això passa després que hi hagi hagut una gran mobilització. Això podria ser entès fins i tot com un triomf de la mobilització que fa o obliga o posa sobre la taula un tema que potser sense les mobilitzacions no haguessin existit. Això podria ser vist gairebé com un triomf del moviment sobiranista, per dir-ho d'alguna manera, però curiosament després es veu que no es reconeix, o sigui, que els mateixos vencedors o els que han aconseguit això no ho reconeixen com seu, de dir, ostres, que bé que Espanya canvi. I tu abans deies, és que això del referèndum no es pot. O sigui, que hi ha... Jo el que dic és que les majories que es configuren a l'Estat són impossibles de trencar. És tan impossible, mira què et diré. Mira amb quina mentalitat plantegen les qüestions. És a dir, en l'Estat, els partits dominants a l'Estat espanyol. Què passa? Mira, aquí s'és capaç, com ell explica, a Barcelona, a Badalona, per exemple, la capacitat de provocar un canvi perquè hi ha unes majories alternatives al que individualment guanya, que és el que hi havia fins a aquells moments d'alcalde de Badalona. Aquí som capaços de fer dos governs seguits d'esquerres perquè hi havia d'haver necessàriament un canvi i un trencament amb tot un relat històric vinculat a Convergència i Unió i per tant es fan els dos tripartits que van servir primer, per abordar el tema de la reforma de l'Estatut i trencar el desencaix del que provoca l'Estatut és part també el que està passant en aquests moments, però som capaços de pensar d'una manera diferent i dir, som capaços de fer alternatives a lo que surt d'una forma majoritària a les urnes. A l'Estat no s'estan plantejant la possibilitat de configurar un govern alternatiu d'esquerres o una majoria d'esquerres alternativa al Partit Popular. És que ni s'ho plantegen. Però la suma podria ser amb Comú Podem, Podemos, Esquerra Republicana, intentar que el PNB... Heu fet aquesta proposta? Perdona, és que... Perdona, però que no ho sou... Nosaltres no estem allà. Nosaltres estem en una altra dimensió, també, en aquests moments. No, nosaltres estem en un altre punt, també. Però imagina't tu que hi ha la nit electoral, has de sentir els líders dels diferents partits. Què diuen? El Pedro Sánchez què diu? Pues que Rajoy intenta hacer gobierno. És a dir, que ni se'ls hi passa pel cap. A mi em sorprèn. La meva capacitat de sorpresa és infinita, perquè tenen claríssim que no hi ha alternativa mai a la llista més votada, quan tots sabem perfectament que no es vota el president. El que es fa és proposar un president i en tot cas que siguin el Congreso i el Senado que el triïn. Em crida molt l'atenció que això ho digui una representant d'un partit que de fet ha esdevingut un element de bloqueig entre cometes al president Mas. És a dir, si tan important és el procés, si tan important és la independència, llavors per què no podem canviar el president? A mi em crida l'atenció, perquè si això realment era el que ens estàvem jugant, seria molt senzill tot plegat, es desbloqueja fàcil. Canviem un president, aprovem un acord de principis en termes... No estic parlant del president, jo no estic parlant del cap de llista, jo estic parlant de la majoria que configures alternativa a un determinat partit. Jo el que sé és que vivim en un país que està sense govern i està sense govern. Jo el que sé és que estem en un país sense govern, entre altres qüestions, perquè no s'ha volgut, d'una banda, no es vol investir en un president de dretes i per l'altra no es vol renunciar a aquesta figura, cosa que alguns agraïm terriblement. Jo crec que és evident que és multifactor el canvi que hi ha hagut. No només és el 15M, també és el procés, jo estic convençuda que això és així. És un revulsiu també de que remou al final. Si últimament es parla de federalisme, jo estic convençuda que és també perquè s'ha parlat molt d'independentisme. Si no, jo crec que una cosa porta a l'altra, sens dubte. En qualsevol dels casos, el que sí que jo crec que és un mandat del 20 de desembre és que és el retorn precisament del dret a decidir. Jo crec que hi ha persones que han entès o han volgut expressar-ho d'aquesta manera al seu vot, que el referèndum pot ser un element de desbloqueig i per tant és un retorn d'alguna manera cap a això, cap al dret a decidir. Nosaltres no burxem en aquestes càrregues, de fet no
no he discret, crec que no he dit en cap moment res al respecte, sinó més aviat a la dreta. Nosaltres entenem que Mas no ha de ser president, nosaltres defensem que Rajoy no ha de ser president i en aquesta línia ens mantenim, a la defensa del dret a l'autodeterminació, a la defensa en un referèndum i a la defensa, per descomptat, d'un país més d'esquerres. Però quan vosaltres dieu que Rajoy no ha de ser president, no dieu que ha de ser el Pedro Sánchez? No, o no proposeu... Jo crec, primer una cosa, jo crec que l'única manera remota, però jo crec que molt remota, de que pugui haver un referèndum acordat és que a Catalunya diem que el farem unilateral i no ens tirem endarrere. Que fem el 9-N de veritat, sense tirar-se endarrere. Jo crec que això no és el que s'està proposant. No, però, o sigui, és veritat, però la gent que presenta el referèndum, que diu referèndum, no? Nosaltres tenim una assemblea el dissabte, el diumenge, que prou complicada és, i tenim posicions corals a dins de la CUP, per dir-ho una paraula que està molt de moda, no? La coralitat. Llavors, jo crec que el procés a Catalunya, el canvi que tenim, jo crec que la desaparició d'Unió, l'esfondrament en bona part de Convergència en aquestes eleccions, l'atomització del PP, el descens del PSOE, tenen molts combustibles diferents. Un és, per exemple, les vagues de Bolònia, en el qual el tripartit es va cobrir de glòria, reprimint Bolònia, es va cobrir de glòria. El moviment, o sigui, les lluites de Canvies, la PA, a les vagues generals, el moviment del 15M, però també el moviment de les consultes i el moviment a favor de la independència. Diguem, aquests són els combustibles que han portat a aquesta situació a Catalunya. Ara fa falta més metge de més combustible, necessitem ficar-hi més combustible. Si mirem el canvi a Grècia, quan diguem d'alguna manera, si mirem l'escenari de fa només 3 anys a Grècia ha fet moltes coses en poc temps, però que hi ha el pacte dels partits dinàstics que podia repetir-se aquí, la coalició de la troika, un troicazo, t'imposem el Papandreou, no pots fer el referèndum, me recordo que estava en ple 15M, i fan eleccions i fan un pacte de nova democràcia, l'Evangelios Venecielos, tot allò. Quin combustible aporta el canvi a la idea de canvi una mica? Les 30 vagues generals que passen en aquests moments, no? O sigui, que d'alguna manera, sí, l'estat espanyol és molt fort, l'establishment català també és molt fort. I llavors necessitem més combustible i tornar d'alguna manera al discurs de dir, molt bé, hem arribat fins aquí amb mobilització popular, no podem ara només reduir les coses als despatxos. Necessitem tornar a recuperar espais de mobilització conjunta. Això és una de les coses que l'altre dia en Domènech parlava en el discurs després de la nit electoral victoriosa, va sortir i va parlar de la tornada a aquell 80% del que sempre s'ha parlat, aquest 80% del que sempre s'ha parlat, que era la gran força pel tema del referèndum. Sí que és veritat que ara mateix en el Parlament de Catalunya això del referèndum sembla com una cosa antiga, però l'altre dia l'Artur Mas, em sembla que va ser dilluns o avui mateix, deia això, veiem-ho. El dret a decidir, que sabeu que per nosaltres ha estat un element clau en aquests últims anys, per nosaltres i pel poble de Catalunya, surt clarament reforçat d'aquestes eleccions. En Quico Homs ha felicitat en Comú Podem per haver guanyat a Catalunya, jo m'hi afegeixo. Vull recordar que en Comú Podem defensa el dret a decidir, ho han dit clarament, defensa que Espanya és un estat plurinacional. Si és plurinacional vol dir que hi ha nacions diverses. Una és, òbviament, la catalana i tota nació té dret a decidir el seu futur. I hem de sumar en aquesta victòria d'en Comú Podem el resultat d'Esquerra Republicana, el resultat de Democràcia i Llibertat, i per tant aquest concepte dret a decidir és un concepte que estarà molt present en aquests propers temps. I això és bo des d'una perspectiva democràtica i és bo des d'una perspectiva catalana. Està dient... Clar, si no sabem res, dius, ostres, està content, torna el dret a decidir com a peça possible. Jo avui, no sé si ho heu vist, a Catalunya Ràdio va haver-hi com, després d'una tertúlia on hi havia en Jordi Sánchez de l'ANC i la Gemma Galdón, però t'han parlat. Hi havia com un debat, que és un debat que arrosseguem, ara que es torna a parlar del dret a decidir, la cosa venia a ser, com que és impossible això del referèndum i per un altre costat
sobre la taula estava una cosa que sempre diu en Josep Fontana, diu, bueno, sí, això del referèndum és molt complicat i em sembla que s'ha reconegut bastant en Comú Podem, però és que això de la desconnexió sembla un conte de fades. I ho diu en Fontana, que no és sospitós d'espanyolista, i diu, escolta'm, o fas una guerra d'independència i la guanyes, o com se fa això? O sigui, hi ha un punt de negociació, suposo que també per això es va presentar Esquerra Republicana. Evidentment, el que passa que jo crec que el procés, és a dir, si tot, no sé com acabarà, depenent de l'assemblea de la CUP, i per tant si ratifica o no ratifica l'acord, i per tant els punts que conté, bueno, tot el desplegable de proposta, tot el desplegable de la proposta... Això era... Al matí es va dir acord i a la tarda... No, s'ha dit sempre que és proposta, no s'ha dit acord. L'altra cosa és que... Els mitjans, sí. En tot cas, el que dic és que si això tira endavant, el procés és un procés constituent, i insisteixo en el tema perquè és molt més important del que ens pensem. I llavors, sostreure la capacitat que tenim com a ciutadans de participar, perquè jo em pregunto, no hi voldrem participar? Perquè el que ens proposa l'Estat permanentment és esperar. Jo m'agradaria, si demà sortissin i diguessin, mireu, teniu un referèndum, és que això, la música que ens arriba és una altra. No hi ha ni el PP està per la labor, ni el PSOE està per la labor, i la composició de les Corts i del Senat són les que són. Perquè això d'anar forçant complicitats amb aquests 5 milions de... Però quants anys portem intentant forçar complicitats? Us diré un... No tiro pilotes. Mira, l'últim encaix, que era el federalisme asimètric, va ser l'Estatut del 2005. Si llegim l'Estatut originari, el que va sortir del Parlament de Catalunya, és la primera, van passar de la pollera al cepillaré. És a dir, la proposta inicial que surt del Parlament de Catalunya aprovat és un intent de federalisme asimètric en el que hi ha reconeixement de nació, hi ha reconeixement de competències exclusives. Va ser per blindar competències, perquè ens trobàvem sempre amb la història típica de, bueno, una transferència no formal de competència sense atribució econòmica acompanyant la delegació i al final l'Estat... Això és evident, això estem tots d'acord. Llavors jo et dic, quan més han d'esperar els catalans i les catalanes per iniciar un procés que hi ha una majoria que està per la labor? Perquè ara podríem fer... Que no en vots, que aquesta és la qüestió. Perdona, si no ens han permès mai fer una consulta amb cara i ulls... Vosaltres vau vendre el 27 de setembre com a plebiscitari. El procés participatiu del 9 de novembre, el procés participatiu que havia de ser una consulta, perquè tampoc ens van deixar fer una consulta. Jo, de veritat, a mi m'encanta, i sort, i mira, al final dius, carai, pues sort que no era res el procés participatiu. Un procés participatiu que l'Ajuntament de Barcelona el pot fer quan li doni la gana, perquè les normes de participació de l'Ajuntament de Barcelona li permeten fer consultes sobre el que li doni la gana. L'Estat espanyol impedeix fer una consulta quan és... No, jo no tiro cap pilota fora. Jo crec que tires pilotes fora. La qüestió és, vosaltres us plantegeu... que no era ni vinculant. Per l'amor de Déu, no era ni vinculant. Està clar que llavors, quants anys hem d'esperar? No, perdona, quants anys hem d'esperar que ens autoritzin? Jo plantejo una qüestió. Que ens autoritzen, perquè és així, ho ha d'autoritzar les càmeres de l'Estat. Quants anys hem d'esperar? Quants anys hem de continuar teixint complicitats i esperar que aquí la ciutadania pugui prendre una decisió? A mi em perdonareu. Jo crec que negar els canvis no fan cap tipus de favor en el procés, en el possible procés d'independència. Ho crec sincerament. El canvi real també són 69 diputats que estan a favor del dret a decidir a Catalunya. I això és un canvi real, també. Quan el debat es redueix a qui té més múscul... Quan havia existit això? O sigui, quan el debat es redueix a qui té més múscul, jo crec que... Per agafar una frase que s'ha fet famosa, qui deia molt autotutela de drets? Ada Colau sempre deia, hem d'autotutelar els nostres drets, no? I llavors, i com s'autotutelen els drets? Exercir-los. Llavors, jo crec que és una mica quan, evidentment, l'esquerra, els valors de l'esquerra, que també han fet que Podemos faci un salt al davant, quan d'alguna manera ha girat una mica l'esquerra,
i la gent ha pogut diferenciar bé el que era Ciutadans de Podemos. Això també crec que és bastant interessant. Això ha estat un gran triomf del qual ens hauríem d'alegrar Sí, tots. no? Jo estic molt content en aquest sentit. Els de l'IBEX s'han enterat que és la ciutadania la que tria. I llavors, I això està molt bé. Jo crec que hi ha un tema. Llavors, és evident que l'esquerra, els valors tradicionals de l'esquerra, de les nacions opressores, per dir-ho d'alguna manera, l'estat espanyol, ha de defensar el dret de les nacions suprimides, que serien la nació catalana, la nació basca, la galega, totes aquelles que se'l vulguin autoreconèixer. Llavors, és evident, a la resta de l'estat ja era hora, per fi algú està defensant l'autodeterminació, ho saludem, però no és un favor que ens estan fent, és el seu deure com internacionalisme, l'internacionalisme, que és un valor de les esquerres, només faltaria, molt bé, ho saludem, però no és un favor, és, diguem, el deure i forma part de la raó de ser. Estem totalment d'acord. I en les nacions oprimides, nosaltres hem d'anar pel dret a la independència. I després, si hi ha gent que es vol federar, ho farem com iguals. Una unió entre iguals. Aquí no hi ha ningú que vulguem un sol país aïllat del món i tal. Nosaltres som internacionalistes com el que més. Sempre hem estat en Palestina, amb el Sàhara, en totes les nacions sense estat, contra les guerres. Però què passa? Que quan el poble català és el que té el dret a autodeterminar-se hem d'esperar que ens l'autoritzin? No, els palestins no estan esperant que Israel els doni el dret a decidir. No estic comparant l'estat espanyol amb Israel, no estic comparant. Però el tema és, nosaltres hem d'anar per la unilateralitat. I torno a preguntar, si era possible a Badalona, per què no pot ser possible a altres llocs? Potser perquè a Badalona hi havia majoria, la qual no es dona en el cas de Catalunya. Vosaltres ho obvieu. No, jo estic parlant de l'acord entre les esquerres. Vosaltres tireu pilotes fora del resultat que va sorgir el 27 de setembre. El resultat és que vosaltres va haver-hi una sèrie de partits que van fer una crida en aquest sentit que fos un element plebiscitari i certament la majoria de la població ho va comprar i van votar en aquest sentit. Van votar. Van votar en aquest sentit, sí, això vull dir. Si no t'agrada la paraula la canvio. Van votar en aquesta clau, en clau plebiscitària, i el plebiscit es va perdre. Aquesta és la realitat. Es va perdre, però dibuixant un panorama, permeteu-me, es va perdre el plebiscit, si no estaríem en la situació en la que estem a dia d'avui. Si no, no estaríem en la situació en la que estem avui. Per tant, el que nosaltres plantegem és, el que no pot ser és que unes aspiracions molt legítimes, que probablement compartim, a més, molt probablement compartim, però no pot ser que unes aspiracions personals legítimes passin per davant de la democràcia d'un poble. El resultat que tenim del 27 de setembre no dona per poder tirar endavant una crida unilateral, dona per fer un referèndum i aclarar la situació, dona per això. La situació, primera cosa, jo crec que quan tu dius compartim els anhels, d'alliberament del poble català, jo crec que també hi havia un punt, en un plebiscit sempre sumen més els sís que no, les postures que no saps si sí o si no, perquè d'alguna manera no vau acceptar o sigui, el que no pot ser és que diguéssiu que no acceptàveu la lògica plebiscitària i després dir que esperes plebiscit, amb tot i que És que no va votar amb lògica plebiscitària. Llavors, per això, però llavors hi ha una contradicció en el teu argument, que dius, si el plebiscit es va perdre i vosaltres no vau votar en lògica plebiscitària, jo també crec que per anar endavant necessitem ser més del 50%. O sigui, no podem fer-ho amb un 48%, però això penso jo. Esquerra diu que sí. Què? No, nosaltres diem que hem de fer el procés constituent, fer la Constitució i fer el referèndum. Molt bé. I llavors, i si hem perdut temps, i si perdem aquest temps perquè hem fet una Constitució, vosaltres creieu que es perd el temps fer un procés constituent en el que la ciutadania no és que participi, s'empodere i determine el futur. Et determina el futur. Jo amb això vull dir una coseta. Jo me'n recordo quan va sortir el procés constituent, la formació, Arcadi Oliveres i Teresa Forcades, que sempre deien això de que el procés constituent no podia estar predeterminat. És a dir, que era un procés constituent... Això me'n recordo que ho deia la Teresa, que deia això de un procés constituent ha de servir també per veure... Clar, avui quan sentíem en Romeva deia aquest és el camí cap a la independència. Clar, això vol dir que aquest procés constituent hi ha una part, que és el de la independència, que ja ho donem perquè això va així. Clar, com a procés constituent... Però és un procés constituent... És a dir, tu no pots fer un procés constituent que afecta l'estat espanyol, perquè és que l'estat espanyol no entra en aquesta lògica. Però en aquest procés constituent cap la possibilitat de que un cop s'hagi fet el procés constituent Catalunya sigui com una regió com la de Múrcia, per exemple? O sigui, cap aquesta... Home, un procés constituent... Jo no penso que... Aviam, anem per parts.
no passarà això. M'he anat a un extrem, però vull dir... I amb tot respecte per la gent de Múrcia, que hi ha molta gent d'Esquerra de Múrcia també. No, deia l'encàs territorial, però el que volia dir és que aquest procés constituent comença amb la premissa de que el resultat és que Catalunya serà un estat independent. Potser... Des d'alguns que el liderem sí i per d'altres segurament no. Jo el que veig és una mica que, en el fons, o sigui, veníem aquí a parlar del resultat de les eleccions espanyoles i el que sí que crec que el fet que l'efecte centrípet, no? Es diu? Sí, perquè que exerceix la necessitat d'una política unilateral catalana, amb aliances amb els pobles que faci falta, però unilateral catalana, ha vingut aquí el debat també. O sigui, fins i tot, el títol del debat era anem a parlar d'analitzar la situació, perquè hi havia coses molt interessants que han passat a Andalusia, que han passat a Galícia, que han passat a molts de llocs que no hem parlat, com ha estat això que diguem que el que serien els països catalans, no? Aquesta força de canvi és molt més alta que altres llocs. Tot això que potser no hem pogut tenir perquè estan fent que queden 2 o 3 minuts i tal, doncs al final hem acabat parlant de que necessitem d'alguna manera desllorigar la situació a Catalunya, no? I que ho hem de fer parlant en els nostres termes. Llavors això és palmari. Va guanyar les eleccions que proposava un referèndum. Efectivament. Sí, però... I les hem guanyat de forma àmplia i transversal a tots els territoris de Catalunya. El mapa és morat i jo sé que a vegades això costa d'assumir, però és bastant interessant veure el mapa completament lila. Jo crec que és evident que hi ha un retorn cap al dret a decidir. Permeteu un segon. Hi ha un element... Tinc un problema. Tinc un problema molt greu. Normalment dic que s'ha acabat quan queda un minutet per acomiadar-se i la veritat... Clar, a mi m'han dit, bueno, avui serem una taula d'esquerres i dic, ostres, estem tots d'acord, estarem... I mira, ha estat un debat molt interessant. No sé, no podem, no?, allargar 10 minutets... Tenim visions d'estat diferents. Bueno, doncs... Jo soy tot el procés. Potser haurem de repetir aquest programa després de l'assemblea de la CUP. I tant. Molt bé. Doncs moltes gràcies per haver vingut. Ha estat un plaer. A vosaltres... Si no us ha tocat la loteria, ho heu mirat durant el programa? Heu vist l'anunci de Sanitas? Bueno, me diuen que m'he de callar. Us espero el proper dimarts a les 10. Moltes gràcies.